Bon dia, moltíssimes gràcies per estar amb nosaltres avui, a la una de migdia d'avui, per seguir aquesta segona sessió sobre l'art de saber buscar. D'acord? Seguirem una mica el que vam veure la setmana passada, sense entrar molt en detall, però vull dir, el suficient perquè la gent que no va poder venir pugui tenir una idea de què ens referim. I farem aquesta segona part. Ho vam trencar en dues parts perquè una era més detectar les paraules clau, d'acord? Quins són els termes, i avui ja serà com consells per poder-ho en pràctica. I veurem també, en base als dos exemples que vam veure el dijous passat, estàvem plegats aquí, doncs ho veurem amb dues bases de dades i us donaré més trucs per poder ser més eficients a l'hora de buscar. El que deia abans, qualsevol dubte són poquets avui, d'acord? Dubtes, comentaris, etc. Us animo a utilitzar el xat. I amb això, una horeta, 45 minuts, ja estarem, depenent també vosaltres si surten preguntes o comentaris al respecte, d'acord? Em dic Aina Giones i entre altres coses, faig formació a clients a nivell de post-venta, és a dir, amb recursos que ja tenen les universitats. I en el cas de la UOC, doncs, som uns proveïdors de les bases de dades. Formo part d'un proveïdor que es diu Clarivate, d'acord? Llavors, les bases de dades que farem servir són de l'empresa on estic, que bàsicament és ProQuest. ProQuest per de Clarivate, d'acord? Llavors, deixeu-me fer una mica dels objectius de la sessió que farem avui. Bàsicament, veurem el que és el valor de recerca avançada. Seguirem també construint aquestes recerques avançades, tenint i traient al màxim de profit el que són els operadors i els camps de cerca especialitzats. Això ja veureu què vol dir. Ser-ne conscient és important, d'acord? Vull dir, en bases de dades que tenen camps de cerca que són particularitats d'aquella base de dades. Llavors, val molt la pena aprofitar-ho en cas que els tinguem. Si no, doncs no. També veurem com combinar diferents tipus de cerques. Llavors, veurem que també avançarem una mica en el que és el que en diem una sintaxi més complexa. Val? La setmana passada, i estic segura que, depenent del curs en què estigueu fent la UOC, potser heu vist aquests tres operadors, no? AND, OR i NOT, que avui en parlarem. Però anirem una mica més enllà, no? Vull dir, veurem què més podem fer a part d'utilitzar aquests tres operadors. I, per últim, les opcions aquestes de guardar les cerques i tenir els resultats emmagatzemats per no perdre'ls, no? Vull dir, la idea d'avui és ser eficient. També vull ser eficient amb aquest webinar per vosaltres. Vull dir, el temps és escàs. Les cerques hem d'intentar també ser eficients, buscar les paraules clau que toquin, intentar ser el màxim de concrets possible. Anirem veient aquest tipus de consells, no? Aquest tipus de petites píldores per poder també aprofitar més i treure el màxim de profit de la nostra base de dades. Bé, vèiem la setmana passada, no? Les fases de la investigació, i això és aplicable a qualsevol tipus d'investigació, és a dir, una PEC, una PAC, un treball final de màster, un treball final de grau, qualsevol cosa. En l'àmbit acadèmic, normalment el que tenim és, tenim una pregunta d'investigació, de recerca, hem de localitzar on buscar-ho. Dic a l'àmbit acadèmic perquè a l'àmbit personal, el que dèiem, no? Doncs, si hem de buscar unes entrades per a un festival, tenim una pregunta, tenim la font i tenim els resultats. Vull dir que ho fem molt més ràpid que no pas a l'àmbit acadèmic. I aquí és important veure que a l'àmbit acadèmic les cerques no seran igual de vàlides que les que fem a l'àmbit personal i ens hem de posar com un altre barret, no? Estic a l'àmbit acadèmic, un altre tipus de llenguatge, un altre tipus de cerca, un altre tipus de fons. I això és tenir-ho en compte. Bé, tenim això, una pregunta d'investigació. Jo parteixo que tots en el cap en teniu alguna, no? O un més d'una. Doncs pensar en aquest tipus de pregunta. Primer després hem de localitzar quines són les fonts. Crear l'estratègia de cerca, és a dir, la combinació d'aquestes paraules clau i com es poden unir o no per poder
resoldre millor el nostre plantejament de cerca, executem la cerca i la refinem. Val? Teníem aquells filtres, les facetes, ho veurem a la part de la demo d'aquí uns 20 minuts o així. Tenim la possibilitat de refinar per any, per publicació, per tipus de tipologia documental. Aprofitem-ho, vull dir, hem de ser eficients. Per tant, tota aquesta mena de filtres ens estalviaran temps i ens ajuden també, filtres o facetes, no? Ens ajuden a tenir una visió més àmplia dels nostres resultats, quin tipus de format hi ha, no? És una manera de poder navegar i poder arribar més ràpidament i més còmodament, diguem-ho així, als resultats finals que volem. I guardem els resultats, d'acord? Vull dir, són aquestes són les fases i sovint el que dèiem la setmana passada, no? Vull dir, la primera cerca, i és normal, no és la definitiva, per tant, paciència, temps, no? Vull dir, això requereix temps, una mica d'aquest pensament lent, no? Que diu el Daniel Kahneman, pensament lent, pensament ràpid, doncs el tema de la cerca acadèmica i l'àmbit acadèmic requereix temps i paciència. Llavors, s'ha d'anar exercitant, vull dir, és una cosa que agafes pràctica, estic segura que un cop ja estigueu habituats a la base de dades, al tipus de cerca, i aneu seguint aquestes petites píldores que des de la Biblioteca de la UOC i des d'aquí vull agrair també al personal, ens deixen entrar a casa vostra. No? Doncs, seguint aquest tipus de consells que anem veient i tenint aquestes eines, ens ajudaran a ser més eficaços en les cerques. I avui ens centrarem en aquesta segona part. Bàsicament, executar la recerca, per això dèiem el tema de les cerques complexes, val? I a guardar resultats. Llavors, això seria una mica el cicle. Llavors, sintaxi de cerca, la cerca avançada, combinació de termes, camps i recerques i l'exportació de resultats o guardar-los al meu compte personal. Ja m'heu contestat pel xat. Els que no hi éreu la setmana passada o qui vulgui tornar a visualitzar la gravació, després us ensenyaré on la podeu trobar. D'acord? Llavors, és interessant tenir les dues perquè una complementa l'altra. Vull dir que en cas de dubtes, la gent que potser no veu poder venir, us encoratjo a poder fer una ullada i això ho teniu a BiblioSkills. Després, a la part de demo, us ensenyaré on ho podeu trobar. Bé, m'agradaria fer un petit parèntesis perquè de vegades, jo soc bibliotecària, he estat molts anys darrere el taulell i el que em trobava és que sovint, de vegades, costa a nivell dels alumnes, no?, entendre què vol dir un bon tema de recerca, no? Vull dir, no serveix tot. Cal tenir present que un bon tema, doncs, cal que sigui específic i limitat. És a dir, no pot ser molt ample. Ara us ensenyaré uns quants exemples. És només perquè ho tinguem present, val? Un bon tema de recerca no pot ser massa ample o massa general. Per tant, com més concret, com més limitat, sempre a punt mig és el que costa, no? Però com més concret i limitat, més us ajudarà a poder extreure aquestes paraules clau que parlàvem. D'acord? El tema cal que sigui investigable. És a dir, hi ha temes que no es pot fer recerca de segons quins temes. És a dir, s'ha de poder trobar dades i hi han d'haver-hi fonts que t'ajudin a poder cobrir aquest tema d'investigació que vols fer. D'acord? A l'àmbit acadèmic acostumen a recomanar que els temes siguin originals, d'acord, innovadors. És a dir, que no es necessita que sigui un tema únic, però hauries, tu, a l'hora de buscar un tema, aportar un tipus de perspectiva o enfocament diferent. D'acord? Vull dir, estem a l'àmbit acadèmic i cal intentar aportar alguna cosa nova. És a dir, per replicar el mateix que han fet en 50 treballs anteriors, això no estem... La ciència, una dels punts és que cal anar endavant, no? Cal anar investigant, cal anar a partir de les conclusions. Hi ha molts articles que veureu que hi ha línies d'investigació o futures investigacions. Doncs és interessant tenir en compte aquest tipus de seccions per poder detectar alguna de les línies i llavors proposar el vostre tema, d'acord? Per suposat, és molt diferent buscar un tema per, si estem començant la universitat a nivell de grau,
O si estem fent ja un doctorat o estem fent un màster, vull dir, aquí hi ha molt rang, molta variabilitat, no? Però bàsicament tingueu present aquestes petites característiques perquè és important. Llavors, aquí, res, exemples, i són exemples que són reals, perquè jo m'he trobat al llarg de la meva experiència i que he anat veient. Va, l'impacte climàtic al món. Videojocs són nocius pels adolescents. Això són temes d'alumnes, eh? No tenen per què ser de la UOC, vull dir, alumnes en general. Educació online o turisme a les grans ciutats. Què els hi passa a aquests temes, no? Una mica de reflexió. El primer, veiem que, per exemple, és realment molt ample, val? I és difícil de poder buscar informació en un sol treball sobre, per suposat, el canvi climàtic al món. Vull dir, cal tenir en compte doncs, impactes a nivell geogràfic, social, econòmic, fins i tot ambiental. I això, doncs, una manera de reconvertir-lo, per exemple, doncs, és fer-nos preguntes. Vull dir, alhora quan tinguem un tema molt ampli i no sapiguem com acotar-lo, podem, per suposat, parlar amb el tutor, parlar amb companys de promoció, buscar per internet, sí, comptar amb la biblioteca, però també fer-nos preguntes. És a dir, per exemple, en aquest cas, com podríem reconvertir aquest tema? Doncs com el canvi climàtic ha influït a l'escassetat d'aigua al sud d'Espanya els darrers 10 anys. Veieu que és molt més concret, molt més enfocat, molt més específic. D'acord? Llavors, és molt... aquest tema doncs, es podria recompartir amb aquest altre que us proposo en aquest quadre de color verd. Videojocs són nocius pels adolescents. A veure, aquest tema, també és real. No és que sigui un mal tema. Un altre cop, estem amb el tema de que es pot millorar. Anem-li a buscar un altre enfocament. En aquest cas, és subjectiu i també és poc precís, diguem-ho així. No planteja cap pregunta, és a dir, què ens aporta? Són nocius, però què aporta? Vull dir, què hi ha de tu? Quin és el valor que vols aportar? Tu, com a estudiant, com a investigador, no? No ens apropa de cap manera, de cap manera científica el tema. Llavors, una proposta, entre les moltes que n'hi ha, altre cop, fer-se preguntes, eh? Doncs, per exemple, els efectes dels videojocs, doncs aquí ja especifiquem, no? Multijugador, online, en el desenvolupament de les habilitats socials dels adolescents. Suposo que veieu els canvis, perquè són notables. He intentat realment que les propostes de millora es veiés el canvi, no? Vull dir, de partir d'un tema molt general, com podria ser l'educació online, molt general i poc específic, a, per exemple, doncs, els reptes de l'educació online a les universitats públiques durant la pandèmia, per exemple. O aquest últim, a nivell de turisme, doncs turisme a les grans ciutats. És un tema, altre cop, massa genèric. Què vol dir? Vull dir, el turisme a les grans ciutats. Però Barcelona té moltes vessants, econòmica, social, ambiental, cultural, a què et refereixes, no? Fer-nos preguntes, anar més enllà. El tema està bé. La cosa és que li hem de fer un tomb, li hem de fer una volta, és a dir, fer-nos preguntes. I, per exemple, convertir-lo en com ha afectat la massificació del turisme a un barri, no? A la Barceloneta, en els darrers 5 anys. Normalment, localització i anys ens ajudaran a ser més precisos i poder aterrar el nostre tema. Per tant, si ens interessa un tema general, com a tots, és a dir, no, un tema d'aquests així més concrets i enfocats, no surt així out of the blue, no surt així de forma espontània. L'hem de forçar una mica i hem de fer uns tombs i ens hem de fer preguntes, no? Però sempre el tema d'afegir-hi una perspectiva més geogràfica, temporal, etc., ens ajudarà a fer-lo baixar, a aterrar el tema. D'acord? Vaig tirant. Si no, veig que no hi ha preguntes al xat, entenc que queda clar. Així que vaig tirant. D'acord. Recordeu la paràbola de l'elefant que comentava la setmana passada, d'acord? Explicaven que hi havia, bueno, un poblat, va arribar un animal, però tota la gent que hi habitava eren gent que era invident, que no hi veia. Per tant, la manera, vam sentir el soroll de l'animal i cadascú que va decidir va ser començar a intentar desxifrar què era. Mitjançant, doncs, un li va començar a tocar l'orella
i va veure que semblava un ventall, l'altre la pota i semblava un arbre, etc. Què ens diu això? Bàsicament ens fa ser conscients dels biaixos personals que tenim tots a l'hora de buscar informació i també els biaixos que tenim a l'hora de la confirmació de les dades, d'acord? I com n'és d'important, doncs, tenir aquest tipus d'habilitats informacionals per diferents motius, bàsicament, per ampliar la nostra perspectiva. És a dir, en lloc de quedar-nos només amb una part de l'elefant, amb el que estem buscant, no, no, que estic tocant, és la pota, és rugós, és un arbre i és un arbre. No, vull dir, intentar ampliar. Per això el que comentàvem la setmana passada, contemplar sinònims, altres maneres de dir aquest terme que estic buscant, incorporar l'anglès, etc. D'acord? També el tema de l'incompletud de la percepció, no? I aquí també entra el tema del pensament crític, és a dir, com podem estar equivocats si confiem únicament en la nostra experiència limitada. D'acord? Això és el que podem extreure d'aquesta paràbola. És a dir, la persona que està tocant l'orella sent només l'orella i creu que és un ventall. I es queda amb això. Per això fem aquest tipus de sessions, no? Per intentar incrementar, doncs, millorar les habilitats informacionals juntament amb el tema del pensament crític, que és tan i tan important avui en dia, no? Intentar, doncs, no quedar-nos amb una informació parcial i distorsionada. I per últim, el tema dels biaixos personals, que tots tenim, no? Vull dir, tots tenim, tenim la nostra concepció, el nostre mapa mental, no? Amb les nostres experiències, amb el que ens ha passat, amb la... I és de vegades complicat sortir dels nostres biaixos, però és important perquè ens pot arribar a ignorar, no? O a minimitzar informació que pot arribar a ser important. El que dèiem també la setmana passada, no? Cadascú per la seva banda que tocava l'orella i li semblava un ventall. És que podria ser, i tots tenien raó a la seva manera, però cap d'ells veia l'animal en si, no? O sigui, ens agrada fer servir aquesta paraula perquè realment exemplifica molt tot això. Llavors, passem ja al tema dels operadors i la sintaxi de recerca. I en vam veure aquests tres, que són els que esmentava, d'acord? And, or i not, són els clàssics típics i tòpics que coneixem, val? Quan busquem totes les paraules, and, vale? És normalment aquest operador és el que fa servir qualsevol buscador quan busquem turisme a Bratislava, d'acord? Vull dir, ens fa aquest tipus de combinació de totes les paraules. Pel tema dels sinònims, qualsevol de les paraules, el or és molt més generós, contempla moltes més, acabarem tenint molts més resultats que no pas amb l'and, com us podeu imaginar. I per últim, el not, que és quan diem en el sistema que la primera paraula ens interessa, però que la segona no. I aquests tres operadors funcionen amb les bases de dades de la meva empresa, de Clarivate, però també amb gran part de les bases de dades. Va, llavors, tenir aquests tres operadors clars ens ajudarà a ser més eficients. Però anem més enllà, perquè avui ja és la segona part. Per tant, us presento dos operadors més, que són el near i el pre. Bàsicament, el que fan aquests dos operadors són delimitar la proximitat que hi ha entre dos termes. Això pots dir, però això és com un and. Això és com un and, però l'and el que em fa és, si jo estic buscant, per exemple, canvi climàtic, climàtic, d'acord? Ho busco així, tal qual. Pot ser que canvi em surti al primer paràgraf d'un article i climàtic em surti a l'últim paràgraf. El NIA el que m'ajuda és a justament delimitar quants caràcters vull que hi hagi entremig de canvi i de climàtic. D'acord? Amb l'AND, per exemple, no ho faria. Amb les cometes, com podria dir? Amb les cometes sí que ho podries fer, sí. Però les cometes et fa un bloc de paraules i ja està. D'acord? Per exemple, si féssim fumetes en aquest exemple que veieu, de NIAR, computer, career, val? Entre cometes, no recuperaríem computer, programming, career, que potser ens pot interessar. Llavors, gràcies al NIAR, el que podem fer és
delimitar i veieu que hi ha una barra i un número, qui delimita el nombre de caràcters que hi ha entre mig de computer i carrier. Val? Si acostumem a fer-ho, doncs, 3, 4, jo us diria fins a 9 o 10. Si poseu 15 o 20, us podeu imaginar que les paraules, els dos termes estan molt més allunyats i que potser ja no és tan interessant i podeu deixar un and. D'acord? Què és millor, què és pitjor, depenent de l'ús que vulgueu fer, però és important saber-ho. D'acord? El NIR realment és molt potent. I, de fet, una de les coses que m'agradaria que us quedéssiu d'aquesta sessió és aquest operador. El pre, el que fa diferència, és que funciona igual que el NIR, el que passa que és en un ordre específic. Val? Per exemple, attention, pre, 3, disorder, em recupera attention, deficit, disorder, attention, deficit, hyperactivity, disorder, però no disorder with attention deficit. Val? Llavors, amb el NIR és en qualsevol ordre i el pres amb un ordre, amb el mateix ordre que jo li vaig introduint aquestes paraules clau. Algun dubte per ara? No? Bé, veig que hi ha algú que em respon que no. Tot clar? Perfecte. Merci. Val, què cal tenir en compte, no? Vull dir, bàsicament, vigilar amb l'ordre dels operadors. Gràcies, Immaculada. L'ordre dels operadors, cal ser especialment curosos, val? Sobretot amb el tema del o i el no. El o, perquè si ens emocionem i comencem a posar sinònims i altres termes i vinga, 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 podem arribar a tenir una estratègia que, a part de ser interminable, que realment tinguem massa resultats i no puguem analitzar-los. I el no perquè exclou. Llavors, està bé saber com funciona, però també ser conscient del perill que hi ha. D'acord? Llavors, el tema de les cometes, no? Marketing campaign, doncs aquests dos termes van entre cometes perquè no hi ha res entremig, però, per exemple, si poses marketing near 1 campaign, o encara millor seria, per exemple, marketing near 1, que tu li estàs dient que com a màxim hi hagi una paraula entremig, i que empenyi un asterisc per poder recuperar tot el que vingui després d'aquesta arrel de campaign. D'acord? Vaig a passar ja la demo, perquè és el més interessant i crec que si no ha quedat alguna cosa clara amb la demo, ho veureu més clar i és on veurem realment el joc que podem fer amb aquests operadors. Però abans, una miqueta de repàs, teníem aquestes dues cerques la setmana passada, i seguirem aquestes dues cerques. Una era més sobre màrqueting i aquí ja vam fer una llista de paraules clau. Us comentàvem doncs, el tema de tenir considerar sinònims, tant si són 100% iguals o no. I també el tema de, això ho veurem ara mateix, considerar el tema de les metadades. Us en recordeu, cada article, cada material d'una base de dades té un registre. Aquest registre té les metadades de l'article, és a dir, ens diu de què va l'article. Metadades de matèria, és a dir, d'aquí podem intentar això, ampliar el nostre focus per poder veure millor aquest elefant i no quedar-nos només amb les paraules clau que teníem, no? D'això, en un principi pots dir, Aina, però això està molt bé aquí posat, però a mi com se m'acudeixen totes aquestes paraules? Per això us deia, el procés de cerca. Ens anem inspirant a mesura que anem veient resultats que ens agraden. D'acord? I anem agafant més termes o no, al contrari. És a dir, també podem dir, justament aquest enfocament no m'interessa, no? Vull dir que el fet d'anar veient resultats no és en va. La setmana passada el que dèiem és que estàvem com pescant, no? Com agafant idees. No ens interessaven tant els resultats. Aquesta setmana representa que ja hem fet la feina, és a dir, ja tenim totes les paraules clau que volem utilitzar perquè hem estat una estona agafant resultats que ens encaixen i ja hem fet la nostra llista de termes. Per tant, dues cerques. La primera de màrqueting, l'efecte de les campanyes de màrqueting en el preu dels productes i el comportament dels usuaris. Veieu, això és un tema de cerca. És a dir, màrqueting i usuaris pot arribar a ser un tema de cerca, però màrqueting i usuaris és que hi ha moltíssima cosa. S'ha d'intentar enfocar al màxim. D'acord? O els efectes de la medicació per l'ansietat en pacients de dèficit cognitiu. També, no?
podríem dir els efectes de la medicació de l'ansietat. I tu pots preguntar, però on, però com, però a qui? No? Aquestes preguntes de les 7 de W baixes, no? On, què, qui, com, etc. Està bé tenir-les present per poder afinar i poder orientar el nostre tema de cerca. I aquí teníem les nostres paraules, l'ansietat, medicació, els efectes i el tema del dèficit cognitiu. Podrien ser més? Sí, però anem a veure aquest exemple amb aquestes paraules, amb aquests termes que hem anat agafant i veure com funciona. Llavors, practiquem i deixeu-me sortir d'aquí i aquí. Perfecte. Entro a la biblioteca de la UOC. Val? Petit recordatori. On són les gravacions? On es penjaran les gravacions? Aquí, a l'agenda. Aquí és on es podeu apuntar a les properes sessions, per exemple, dijous. No sé si hi ha alumnes de grau, però grau i també màster. Benvinguts, benvingudes. Us podeu apuntar a una sessió que es diu SOS-TFG. SOS, treball final de màster. En tenim de vídeos, en tenim de revisions sistemàtiques, en cas que hi hagi gent que vulgui cerques més complexes. I en tenim un de tesis. Val? Llavors, aquí a l'agenda, veure tota l'agenda. I aquí veureu que en breu es penjaran la sessió de la setmana passada, que hi ha les formacions que ja s'han anat fent. I aquí aniran penjant les gravacions. D'acord? Això per una banda. Què més? Biblioteca de la UOC, el que us deia la setmana passada, i no ho dic com a tonteria, poseu-vos a preferits. Vull dir que són els vostres aliats. Penseu que des de la biblioteca estan avasats, els encanten les preguntes i estan superacostumats a rebre consultes com la vostra. Així que si esteu encallats, si teniu dubtes, el tutor, per suposat, companys de classe també, però compteu amb la biblioteca. I el que us deia, aquí ja la biblioteca respon. D'acord? Llavors aquí exploreu això i feu arribar les consultes que tingueu. D'acord? I l'altre punt, és a dir, biblioskills per les gravacions i per apuntar-nos a les pròximes sessions que fem, que us animo a apuntar-vos, perquè bueno, a mi m'agrada molt veure-us per aquí, amb biblioskills. L'altra banda, el tema de la biblioteca respon. I l'altre punt, que per avui és important, la col·lecció digital. Llavors, aquí tenim veure tota la col·lecció digital i aquí, la setmana passada, per exemple, doncs, pots navegar a través d'una disciplina i, per exemple, doncs, podríem fer, si anem a empresa, així veurem un altre exemple, i aquí en bases de dades de... que teniu a la UOC en disciplina d'empresa, d'economia i empresa. O podeu buscar-ne una. A veure si... Com faré jo? Que és ProQuest i la primera cerca el que faré serà fer-la amb ProQuest Central. Vale? És una cerca més amb genèrica i la primera farem amb ProQuest Central i la segona amb una base de dades més específica. Llavors, aquí veiem el registre, val? Àrea d'estudis, quin zona també, què hi trobaràs, què has de tenir en compte, val? I tenim l'accés al recurs. Que si tot va bé, veiem si no m'ha fet fora. Perfecte. Llavors, entrarem aquí, d'acord, en principi? Llavors, comentar-vos. M'agradaria també, entre altres coses, fer-vos perdre el que és la por a la cerca avançada, d'acord? Exploreu la cerca avançada. Aquí no veiem, de bones a primeres, veurem que amb l'altre exemple sí que ho tindrem, cap camp particular, és a dir, veiem tipus de font, tipus de document i idioma. D'acord? Llavors, aquí no hi ha més camps perquè estem fent una, diguem, metacerca, una cerca amb genèrica. D'acord? Però veurem a l'altre cas que sí que hi ha camps particulars i ho veurem. Primera cerca. Màrqueting. Val? Així. I el que aquí us... Mira, fem una prova. Fem màrqueting
i deixem qualsevol camp. És una prova tonta, però perquè veieu què passa. 37.000 resultats. Torno enrere. Màrqueting. La importància de poder explorar els que són els camps de cerca. Màrqueting com a encapçalament de matèria. Val? Canvien moltíssim els resultats. Llavors, què estic buscant? Quina diferència hi ha? Encapçalament de matèria m'està buscant en el registre on diu que aquell document és de màrqueting, m'està buscant en aquesta etiqueta. Per tant, és un camp útil, sobretot en temes com màrqueting, que pot ser realment molt genèric. D'acord? Llavors, aquí podria jugar amb això o poder jugar també amb altres camps que anirem veient. Llavors, aquí hi ha diferents camps, no? Vull dir, podries veure, doncs, si vols buscar només l'abstract, el resum, el text del document, el text de la publicació, etc. Farem servir per ara nosaltres aquest d'aquí. Aquí hi ha encapçalament això de matèria, que us deia, o totes les matèries d'indexació. És a dir, si és un... Volem que sigui la matèria principal o volem que siguin totes. Doncs jo triaria ara totes, val? Perquè vull ser específica, però tampoc tant. El que dèiem l'altre dia, no? El punt mig. Ser exhaustiu, però també ser específic. Marketing. Llavors, següent part de la cerca. Farem així en trossets. Tema de la marca. Brand. Llavors, aquí provaré el tema del NIR i posaré un 1. Per tant, estic dient que entre marca, brand, i els un asterisc, per tant, brand, brands, branding, val? Tot el que vingui arran d'aquesta arrel. Podria posar l'asterisc aquí? Sí, però estaria buscant també altres paraules. Per exemple, brand, una altra paraula que sigui així. Llavors no m'interessa. Per tant, hem de ser el màxim de generosos i veure fins a on arriba l'arrel de la paraula que estic buscant, que sigui comuna i que englobi també totes les altres paraules. Val? Llavors, NIR 1, per tant, li estic dient que entremig de branding o de brand i, en aquest cas, posaré loyal. Loyal, loyalty, loyalties, tot el que vingui després, hi hagi màxim una paraula. Val? Perquè així podria recuperar branding, consumer loyalty, per exemple. Podria posar brand loyalty entre cometes? Sí, però s'ha d'anar jugant entre cometes, em forçaria que no hi hagués res entremig. I en aquest cas, vull ser una miqueta més generosa i poder dir, mira, si hi ha una paraula, si diuen branding in loyalty, també m'interessa. D'acord? Llavors, amb el NIR 1, li estic dient que també m'inclogui amb aquests documents. Llavors, aquí podria posar un OR. Per tant, aquí són com dos sinònims. Consume. Consumer, consuming, consumism, tot el que vingui darrere. NIR 1, behave, behavior, etc. Val? Brand i tot el que vingui darrere. NIR 1, loyal, tot el que vingui darrere. O, per tant, m'interessa tant una cosa com l'altra, com les dues coses juntes, consumer, NIR, behavior o tot el que vingui. I aquí hi ha aquest camp, que és qualsevol camp excepte el text complet que em busca. El títol, el resum i les paraules clau. D'acord? Però no el text complet. Per tant, m'estalvio molt soroll. Pot ser interessant, sí, en aquest cas. Sempre serveix, depèn de què busquis. Està bé saber-ho. D'acord? Campaign. Vale? Aquí, així. Per poder també ser generosos i tot el que vingui darrere. I aquí, a través d'afegir fila, jo podria anar afegint tots els termes que m'interessin. I aquí, l'últim que afegiré seré el tema del preu. I en aquests dos camps últims, hi posaré també qualsevol camp, excepte el text complet. I, a veure... Val? És una cerca, ja, diem, depurada, diguem-ho així, val? Vull dir, això, aquesta cerca no surt al primer cop. M'he anat inspirant del que fèiem la setmana passada, anar pescant resultats que em poden servir. Però veieu que hem passat el nombre de resultats que hem fet al principi a uns resultats més eficaços, més pertinents, que ens poden servir.
D'acord, llavors, aquí podria, el que dèiem, el tema dels filtres, és a dir, aquí ja us animeu vosaltres. Podeu dir, doncs mira, articles avaluats per experts, o podríeu dir, no, no, jo el que vull són revistes científiques, d'acord? Aquest tipus de facetes, el que dèiem, ens ajuden a ser més eficaços i a reduir el nombre de resultats. També el tema del màrqueting, i això ho sabem tots, no? Vull dir, no ho sé, 5 últims anys, mínim. Aquí podríem posar, doncs, mira, 2.000, fins ara. D'acord? Tema de la data, no? I actualitzo. I vaig veient com de mica en mica vaig reduint el nombre de resultats fins que em quedi amb un nombre doncs que ja digui, mira, és digerible, puc treballar amb aquest nombre de resultats. Pels que no hi éreu la setmana passada, un petit recordatori, entro en un registre, val? Aquí tinc el document complet, i aquí, resum o detalls, tinc les matèries que puc fer servir per inspirar-me i afegir-les a la meva cerca. D'acord? Llavors, tant la matèria com termes d'indexació, com, per exemple, paraules clau que són les que ha suggerit l'autor que poden ser interessants. Insisteixo, no és una cosa immediata, cal paciència, cal anar mirant, d'acord? Cal anar pescant fins que teniu aquest petit diccionari i ja podeu començar a treballar. Vaig a passar a la segona base de dades. Val? Només un recordatori, és a dir, les facetes i aquests filtres que ens permeten, u, faciliten la navegació, val? Ens ajuden a reduir dràsticament els resultats, milloren la rellevància. En podem arribar a punts específics de les nostres cerques, ens estalvien temps. Podem arribar més fàcilment a el que estem buscant. Una visualització més clara i organitzada, val? Vull dir, a veure, aquí, d'un cop d'ull, ja veiem el tipus de documents que hi ha, ja veiem el rang de dates. Però, si no, seria complicat de mirar doncs, tots aquests 768 resultats un a un i veure quin tipus hi ha. I ens ajuda, bàsicament, també a personalitzar segons els nostres criteris que estem buscant, no? És molt interessant tenir-los en compte. Llavors, torno a ProQuest Central, me'n vaig aquí i canviaré la base de dades. I aquí veig totes les bases de dades que hi ha, que teniu des de la UOC. Deixem-me treure aquesta. I ara en faré una que es diu PsycInfo, que és més de psicologia, que és aquesta d'aquí, i més específica. Llavors, no sé si hi ha algú que de l'àmbit de la salut o així, però us diria que aquesta és la vostra base de dades. Per què? Perquè anant a la cerca avançada, mireu quin tipus de camps hi ha. És a dir, metodologia. Hola? Aquest camp no hi era. Vull dir, aquests filtres d'arribar a dir, mira, estudi qualitat i quantitatiu. Però per què no? És que hi ha també metaanàlisis, el tema de les revisions sistemàtiques. Aquesta base de dades ens dona un joc que amb una base de dades més generalista no ens dona. Per tant, el que us deia, no? Vull dir, aprofitem els filtres, aprofitem les funcionalitats específiques de cada base de dades. I l'única manera de poder-ho veure és anar a cerca avançada. Per què? Perquè la meva empresa també, però els grans proveïdors, no? Vull dir, a imatge de Google, intenten fer les interfícies més fàcils. Però quan estem en segons quin tipus de necessitat informativa i estem a l'àmbit acadèmic, fem un cop d'ull. Vale? No, vull dir, no perdem res i veiem una mica quin tipus de dades podem arribar a filtrar i arribar a aquest punt. En aquesta base de dades, és que mireu, un grup d'edat. Vull dir, podria fins i tot dir, doncs mira, vull documents d'adolescents o de preadolescents. Val? Vull dir, en tema de psicologia, realment, és molt clar. Població, val? Femení, masculí, transgènere, etc. Vull dir. I això, si no anem aquí, no ho veiem. Per tant, jo us superanimo a perdre la por a la cerca avançada i agafar tot el que us pugui servir. Llavors, aquí teníem el tema de la medicació per l'ansietat, quins eren els efectes, a pacients amb dèficit cognitiu, superespecífic, val? Molt treballatge. Per tant,
Primer bloc. Què faig? I aquí em permetreu que ho copiï aquí directament, perquè ja és una estratègia una miqueta, i no em vull equivocar. Faig anxiety or angst, val? És la meva primera part de la cerca. I què faré, Sara? Per una banda, el que faré serà buscar-ho per matèria, però el que m'interessa també és buscar-ho a qualsevol camp i combinar aquests dos camps. Què em permet això? Doncs on no hi arriba un resultat, hi arriba l'altre. Per tant, sobretot amb cerques, amb l'àmbit de salut, això ens ajuda. Aquests resultats els ignorem, d'acord? Vull dir, són moltíssims perquè estem fent, perdó, no és donant, és honor. Estic combinant aquestes dues. Això, aquí, honor. Va, perquè tant m'interessa que estiguin com a matèria, com al registre que tingui l'etiqueta anxiety or angst, com també que estiguin qualsevol camp. Per tant, és que, bé, no us espanteu, però sortiran moltíssims resultats. Faig la segona part. I faré la part de la medicació. Val? I faré mateix. Per tant, esborro el formulari i afegeixo la part de medicació, drug, near U therapy, o medicat, medication, i tot el que vingui després. Llavors, faig això, ho copio dos cops, ho poso, li dic que busco totes les matèries i indexació, i aquesta qualsevol camp, i vull un OR. Val? Molts resultats, no m'interessa, no passa res. Torno a modificar. Faig el tercer, que és l'efecte, que això serà ràpid i fàcil, perquè senzillament faig això i poso efecte. O sigui que efecte realment és un terme doncs, que és molt aplicable a qualsevol camp, per tant, això ens ajuda. Trio totes les matèries, qualsevol camp, m'està bé, i trio un OR. I, per últim, el que em quedaria és senzillament el tema del dèficit cognitiu. D'acord? Llavors, dèficit cognitiu, com ho poso? Modifico la cerca, esborro els camps i cognitive, near U, dèficit o impairment, val? I tot el que vingui després, veig aquí un asterisc i veig els parèntesis perquè aquest parèntesis aquí em fa el primer conjunt i aquest segon m'indica que aquest segon conjunt m'ho està aplicant al cognitive near U. Podria posar-ho també per separat, d'acord? Podria també fer, per exemple, fer cognitive deficit o cognitive impairment. Sí, però d'una forma més conjunta, més compacta, seré més eficient. Per tant, faig el mateix i faig totes les matèries, qualsevol camp, copio el mateix i hi poso un OR. Quin és l'objectiu d'això? Això és el que es diu unes cerques com trossejades, d'acord? Llavors, ara em pots dir, clar, és que, però és que ara, Aina, no has combinat tot això. Bé, me'n vaig al rellotge i aquí tinc el meu historial de cerques, d'acord? Llavors, jo aquí podria, veig aquí el nombre de resultats i les cerques que he fet. Trio aquesta, que era la meva primera cerca. Trio el tema dels efectes. Trio el tema de la medicació. I trio el tema de l'ansietat. I aquí li dic que vull combinar aquestes quatre parts de la cerca amb un AND. I aquí m'està executant la cerca. I aquí puc arribar a treballar doncs, amb 449 resultats. D'acord? No és la manera més intuïtiva, però d'aquesta manera es pot començar a fer, per exemple, que són les revisions sistemàtiques, que és un... No direm el son perquè no m'agrada, però és una cosa que porta molta feina, que és revisió de tot el que s'ha publicat sobre un tema. Llavors, hi ha temes que és complicat començar a buscar informació de zero. Per tant, poder-ho fer trossejant-ho i després combinar-ho és una forma eficient, pràctica i molt útil de poder-ho fer. Llavors, aquí recordem que aquesta base de dades, APA, PsycINFO, hem vist abans que aquí hi havia doncs, diferents filtres, el grup d'edat que hem vist, us en recordeu, no?
els adolescents, els nens, etc. I aquí tinc la metodologia. I aquí podria, per exemple, dir-li que el que vull són, doncs mira, metanàlisi. Vull també, podria dir tot el que m'interessa, no? Vull dir revisió sistemàtica, per exemple. D'acord? Aplico i aquí em podria quedar amb ja les revisions sistemàtiques que s'han fet sobre aquest tema. Algun dubte? Potser aquesta segona part, no sé si us esperàveu això o no, però és un bon punt de partida, sobretot en temes de... quan estem fent cerques de salut, de psicologia, d'aquests àmbits que tenen aquesta complexitat a l'hora de fer les cerques. D'acord? Veig que no hi ha dubtes. Si us sembla, anem concloent la sessió. Jo aniré llegint el xat, a veure si... És anar-se acostumant, totalment, totalment. Vull dir, anar-te familiaritzant, conèixer la base de dades i anar perdent una mica la por. A veure el model, suposo que la cerca avançada es fa. Molt bona pregunta. Mira, el Modest pregunta, em pressuposo que si a la cerca avançada es fa en anglès, hi ha més resultats, correcte. Que si es fa en català o castellà, existeixen més resultats. Sí, mira, Modest, el que us comentava la setmana passada, quan busquem un terme, sempre és interessant buscar-ho també en anglès. Per què? Doncs mira, anem a fer la prova. És que ja que estem, anem a treure els filtres per poder tenir més resultats. I què passa quan busco amb un idioma? Vaig a buscar, mira, francès, per exemple. Val? Si jo busqués ansietat en francès, el que veig és que totes les bases de dades el que fan és traduir les matèries en anglès. Per tant, consell, encara que nosaltres vulguem recuperar documents en català o castellà, hem d'ampliar la cerca i afegir i considerar les paraules en anglès com si fossin sinònimes. Per què? Bàsicament per poder caçar documents en altres idiomes que no siguin ni en català ni en castellà, però que puguem caçar-los a través de les matèries. Després, si jo veig un document en alemany i no sé alemany, a través del filtre de matèria ja el trauré. D'acord? Però que dèiem, no comencem a posar límits en un principi perquè llavors ens quedarem en silenci documental. Per tant, encara que el document, ho veus, és en francès, el títol és en francès, sempre els resums, veus que aquí, el resum és en anglès. I els termes d'indexació són en anglès. Per tant, jo recomanaria que per poder trobar més resultats i poder tenir, diríem, una foto més àmplia de l'elefant, considera l'anglès també com a sinònim. D'acord? Vull dir, posa-ho en castellà, però per no quedar-te curt, afegeix l'anglès. Pensa que després, això que et dic, sempre a través del filtre podràs treure els idiomes que no t'interessen. Però és un perill començar a posar filtres en un principi perquè pot ser que ens perdem resultats. D'acord? A través d'idioma, aquí ja podràs treure els que no t'interessen. Vull dir, pots anar més i dir, mira, xinès no en sé. Fora, per favor. Polac, mira, m'agradaria aprendre'l, però no en sé. I aquí els pots treure. Però fer-ho en principi és perillós. Immaculada, si vols, acabo la gravació i et responc la pregunta que fas de la cerca. I el tema del parèntesis, que veig que la Cristina ho preguntava, és per agrupar els grups que estic buscant. Per tant, deixeu-me tornar cap aquí, torno enrere. Els parèntesis m'ajuden a agrupar. Però podem fer-ho per aquí. Veus? És a dir, estic dient que m'agrupi en Saeri o Angs, en aquest cas perquè ho estàvem buscant en dos camps diferents. Però és una manera de poder agrupar, de fer com petits conjunts. Veus aquesta cerca, per exemple? Marketing. Però aquí el que estic fent és brand, branding, tot el que vingui darrere i ho estic afegint tot amb uns parèntesis per dir-li que vull tot això junt.
us animo a experimentar perquè no és intuïtiu en un principi, però estic segura que si aneu provant i aneu jugant una mica amb la base de dades, podeu treure molt bons resultats. Ah, perfecte. Molt bé. Llavors, també teniu present, la biblioteca us pot ajudar, però també aquí el que hi ha són petites tutorials i ajudes de cerca. I si busqueu per internet, i me'n vaig aquí i busco LibGuide. LibGuide són com dossiers, és a dir, part dels dossiers que tindreu a la biblioteca de cada base de dades. LibGuide, APA, PsycInfo, per exemple. I si voleu us la passo aquí, us la puc passar per aquí. Aquí tindreu consells de cerca, com funcionen els operadors, amb quin ordre. Per tant, és conèixer el que deia, paciència i donar-hi joc, donar-li una oportunitat, perquè us pot fer la vida molt més fàcil, sabent aquest tipus de trucs. Doncs, deixeu-me tornar a la presentació. I hem vist aquestes dues cerques, d'acord? Per una banda, doncs, el tema de màrqueting, sobretot amb recursos que eren una base de dades més general. Llavors, com podem arribar a treure resultats més específics que ens poden ajudar traient el soroll documental, val? Informació que no ens interessa, amb resultats superfluos i quedant-nos doncs, amb informació que més ens encaixa amb el que estem buscant. I l'altra proposta que us deia és aquesta segona d'Anxiety, pel que hem fet com quatre cerques per separat, com trossejant la nostra cerca. D'acord? Doncs ansietat, el tema de la teràpia, el tema dels efectes i el tema del dèficit cognitiu. Hem fet quatre parts i al final de tot ho hem combinat. Recordeu que per fer les parts entre elles, com que són com sinònims, hem afegit un or i hem anat fent com conjunts. I l'última part, que és la S5, seria una amb l'altra i amb l'altra. A través del rellotge puc veure totes les meves cerques i anar combinant. Per tant, us animo a fer proves i després, vull dir, no patiu, perquè sempre tindreu, al final de tot, la possibilitat de poder-ho combinar. Ara ho mirem, Anabel, si us sembla això. Val? Vull dir, sobretot en aquest cas, en aquest tipus de cerques, són per cerques més complexes. Quan de vegades tenim por d'equivocar-nos, no? Vull dir, no sabem quin tipus d'informació ens trobarem ni si ho estem combinant de la millor manera. Llavors, trossegem la cerca. Són cerques de vegades doncs, molt específiques. Intentem fer-ho en parts i quan ens encaixi a l'estratègia d'aquella part, passem a la següent. Llavors, això sí, al final de tot, a l'última part, seleccionar la que ens interessa. D'acord? Sobretot és ideal aquest tipus de cerques amb bases de dades més especialitzades, amb una indexació més complexa. I és el que es diu una metodologia PICO, que això en parlarem el dia 7, que parlarem de revisions sistemàtiques. Llavors, és una metodologia de revisions de literatura, perquè es basa en el pacient, en la intervenció, en el tema del diagnòstic i amb el tema dels efectes. Per tant, el tema de la metodologia Cochrane. I moltíssimes gràcies per l'assistència i ens veiem aviat.